posar al darrere la pedra, no cal que Ai. puges a sobre. No, és que t'evitarà, o 39 o... Trob que per Però la nicotina arriba igualment, no? Les papil·les gustatives. Amb fila índia, no? Aquí teniu també... El veig a sacar-lo. Dieu, Miau, tu cures sempre a l'eco, copes i al darrere. Avancem fins al mur, no? Sí, no? Sí, on tingueu una cobertura. Bueno, aquí hi ha un mur de puta mare. Què va ser, enemics? Tururut, tut, tut, tururut, tut, tut.